Hola, molt bona vesprada. Este serà l'escenari el pròxim dijous, esta setmana, del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. Hotel RH Bairén en Spa. Així, a l'altre costat, en la pròpia terrassa, estaran ja els fogons encesos per a que els diferents xefs participants estiguin cuinant la seva fideuà per a emportar-se el premi a la millor fideuà en aquest concurs internacional que es fa així, en Gandia. I nosaltres, Telesafor, tot l'equip estarà fent el desplegament tècnic per a retransmetre en directe tot el que ocorrega. Primer farem un calfament, no?, compartit de l'ambient que hi ha previ a que comencen a encendre els fogons. I després, per suposat, estarem ahí per a compartir amb vostès, contar-los tot el que passi així en aquest Hotel RH Bairén, en Spa de la platja de Gandia. Això serà dijous. Ara venim així perquè és el test de magazín. Ens anem fins a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Ja sabem que ací a la nostra comarca hi ha diversos refugiats d'Ucraïna que s'han vist obligats a fugir, a deixar la seva casa i a part de la família per la invasió russa. Una situació extrema. Doncs bé, venen ací moltes vegades, no coneixen a ningú, ni tan sols coneixen l'idioma. Per això, l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia ha posat en marxa diversos grups d'espanyol per a ucranians. Nosaltres hem acudit allí, hem anat a l'aula per a parlar amb alguns d'aixòs alumnes. Són alguns d'ells testimonis molt durs perquè es parlen d'aixa part de la família que s'ha quedat allí i estan així sense conèixer a ningú i estan aprenent a parlar espanyol, almenys per a saludar. Així és que el propi director de l'Escola Oficial d'Idiomes, Joan Siscar, ens obri les portes de l'Escola Oficial d'Idiomes per a parlar d'aixòs cursos d'espanyols per a ucranians. Efectivament, estem a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia perquè volem conèixer, no?, quin és l'ambient en aquestes classes de castellà per a ucranians. Gent que ha vingut a Ucrània s'ha vist obligada a eixir a motiu de la invasió russa, de la guerra. Ens ha rebut el director de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, Joan Siscar. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, venim així una vegada més. Ja fa temps que no venim a l'Escola Oficial d'Idiomes, sí. I aquest motiu és més que suficient per a vindre a l'Escola Oficial d'Idiomes perquè s'ha posat en marxa unes classes, hi ha diversos grups, en diferents dies. Es tracta de que els ucranians que venen ací per motiu de la guerra tinguin l'oportunitat d'aprendre castellà. Efectivament. Estan d'una manera forçosa, entre cometes, perquè no tenen més remei que escapar de la guerra. Quasi tot, hi ha una gran majoria de dones, xiquets, i d'homes, hi ha homes molt jovenets, adolescents i més majors. I vam sol·licitar a Conselleria que la creació d'aquests dos grups, que venen dos dies a la setmana, quatre hores en total, per a tenir unes eines bàsiques per a que puguin integrar-se, puguin trobar feina i puguin estudiar, i això, hi estan molt agraïts i això. I clar, és que estan en una situació complicada perquè ells en realitat tampoc volien anar-se'n del país, no sentien aquesta necessitat d'anar-se'n perquè estaven bé i això, clar, se n'han hagut d'eixir per cames per culpa de la invasió. I clar, estan en una situació que sí que volen estar i estan molt agraïts i sí que voldrien estudiar i treballar, però la seva idea és tornar-se'n. Ara anirem a la classe perquè està la professora Lourdes per a que ens atenga parlar amb alguns d'aixòs alumnes, que la majoria són dones, perquè, clar, els homes adults estan en la guerra. Sí, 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 n'hi ha. Una situació un poc complicada. Dura, sí, de fet n'hi ha que se n'han vingut en els xiquets, algunes, i clar, els homes s'han quedat allí a lluitar, i no poden, de tota manera, encara que vulgueren, no podrien vindre perquè estan obligats a quedar-se allí, estan reclutats forçosament. I clar, i el primer que van fer molts van ser, bueno, doncs, protegim als xiquets i a les dones i que se'n vagin i això. I és la primera vegada que per a molts d'ells, la majoria, la primera vegada que estan ací, i també fins i tot en Espanya, però la primera vegada que estan en aquesta situació, que venen ací, clar, és un desconeixement absolut que el dia rere dia és complicat. Clar, per ells és prou complex, perquè és que és una llengua
que no és una llengua d'arrel latina, és una llengua totalment diferent. I clar, és com si a nosaltres se n'anàrem a Rússia o a Ucraïna i en una llengua diferent, en un alfabet diferent, és tot complicat, és difícil per a ells. Però clar, per això estem ahí intentant donar-los, encara que sigui això, i aquesta eina que ja s'ha fet en altres escoles, que està fent-se en altres escoles, en Torrevieja i en Alacant, i nosaltres també ho vam sol·licitar i ho hem tingut. Quants dies són i quants grups? Dilluns i dimecres venen dos grups, de 9 a 11 i de 11 a 1. També, sempre que parlem de l'Escola Oficial d'Idiomes, parlem de vida, aprendre un idioma, però també el sociabilitzar, no? El conèixer gent. I ara, en aquesta situació d'aquestes persones ucranians que han fugit de la guerra i estan així, que no coneixen res a ningú ni la zona, el vindre ací i fer aquests contactes, una raó, no? També sí. Important. Sí, és una manera més d'anar integrant-los a poc a poc. Molts d'ells també estan tenint relació en famílies que s'han donat acollida, estan donant-los suport i sí que estan poc a poc integrant-se. Però sí que és importantíssim que tinguin unes eines bàsiques i si aquest estiu poden començar a treballar i fer alguna coseta, això ja és una integració total i completa. Ja tenen més que benvingut i estan molt contents. I de fet l'any que ve ja hem intentat reestructurar horaris i anem a oferir dos grups més per a que puguen ja, perquè això és un curset d'estos ràpids i express així per a quatre coses bàsiques, però clar, això és com una pluja fina, ha d'anar calant i esperem crear dos grups més per a que puguen matricular-se i puguen anar aprenent un poc més, perquè no sabem la situació en la que estan ells allà. Sembla que va allargar-se un poc més del que s'esperava en un principi. Això ja ha arribat, de moment estan aprofitant ben aprofitat el temps i suposo que ara serà un poc allò de presentar-se, saludar, aquest primer contacte, no, bàsic per a poder interactuar amb la gent. Exacte, ara això és el bàsic i és començar d'ahir, però clar, és el més important, però a l'hora d'aprendre un idioma és la motivació, les ganes, i ahir n'hi ha moltes ganes i tenen intenció de seguir endavant i això és molt important, és molt més important que... és la clau, o sigui, la motivació, el que tu vulguis, i estàs en el país i estàs ahí escoltant i tal, i això també ajuda moltíssim per a millorar, per avançar i això servisca per integrar-te. Sí. Pues si sembla, Joan, ens acompanyes perquè anem a comprovar-ho. Anem a l'aula on estan rebent les classes de la mà de Lourdes per aprendre castellà. Anem a conèixer-los. Bueno, anem a conèixer un poc quina és el perfil, no, de l'alumnat d'esta classe ací a l'edifici de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, tan especial. Per exemple, comencem amb Hanna. Hola, Hanna. Hola. Hablas español un poco, ¿no? Pero... Poco español hablas. ¿De dónde eres? Where are you from? Yo soy de Ucrania, Kiev. Ah, de Kiev. ¿Por qué estás aquí? Porque hay... Because I run from war and find some place, beautiful place, and I decide is this Espanya is beautiful country for me. Bueno, ajuda'ns un poc, Joana. És fàcil, sí. Que per la situació de guerra i clar, ella ha trobat un lloc així molt bonic i el país pues, li agrada molt Espanya perquè és un país molt bonic. Aprender mucho español ahora, ¿verdad? Sí, mucho español. Gracias. Suerte, gracias. Gracias. Bueno, seguimos nosotros. Joana, acompáñame para ayudarme un poco. Hola, ¿cuál es tu nombre? Hola, yo soy Alexandra. Yo soy de Ucrania, de Odessa, ciudad. ¿Y tú estás aquí también por la invasión rusa, por la guerra? ¿Tú aquí? Sí. We are fleeing from Ukraine because of the war in the Ukraine, because of the Russian occupation. Joan. Sí, que estan, han vingut en un vol per culpa de la ocupació russa i la situació de guerra, evidentment. Són... El espanyol, fàcil, difícil, it's easy? Not so easy, but we are studying and... we hope that we will learn it as fast as we can, and we want to say
a big and when we are very thankful for Spanish and for Spanish people and for Spain government. Thank you so much for this opportunity and very good teacher. Thank you. Sí, vamos, que estan molt contents de la benvinguda, volen donar les gràcies a tots, al govern, a les persones, i estan molt agraïts també a la professora, i esperen aprendre quan més espanyol i més ràpid possible millora. Ahora mismo aprendiendo saludo, ¿no? Saludo y despedidas y presente, ser. El verbo, presente. Usamos el verbo. Etcétera. Poco a poco, poco a poco. Poco a poco, muchas gracias. Bueno, seguim per ací, a veure, tu, anem en esta jove. Hola, tu nombre? What's your name? Lilia, I'm Lilia. Where are you from? From Kiev, I'm from Kiev. Here, por la guerra, for the war? I'm here because of war in our country from Russia. Mm-hmm. And I was running from war with my 2 years old daughter because we don't want to live underground. Sí que sí, estan així per la guerra, que no volien anar-se'n, però no van tindre més remei que anar-se'n. I no, lo que no saben és quan podran tornar. El español fácil, difícil, tú sabías poquito o nada? Did you know any Spanish before coming to Spain? No, only start. Nothing. it's okay. It's difficult, but I will do it. Sé que no és tan difícil, però ella ho aconseguirà, tirar endavant. The teacher is good. The teacher. Ok, gràcies. Seguim nosaltres per ací perquè crec que podem parlar en este... Passa, Joan. Crec que podem parlar en este jove. Anem a este costat. Hola, tu nombre? Hola, my name is Bogdan. I'm from Ukraine, the capital of Ukraine, Kyiv. The big and beautiful town. Por la guerra, también, aquí tú, the war. So you've come because of the war? Yes. Mm. All the family here? No, mother, brother and me. The first time in Valencia, in Gandia, do you know Spain? No, a little bit. Like hola, gracias, mucho gracias, that's all. Tienes ganas de volver? Do you feel like coming back or you're planning to stay or you don't know? No, now I didn't know, but like for some period I need to stay in Spain, to work, to study, and then come back to Ukraine. Vale, que en principio van a quedarse para treballar, estudiar, y después sí que tienen intenció de tornar. No, muchas gracias, thanks. Muchas gracias. Bueno, vamos por aquí, creo que esta joven también nos puede atender. Hi, what's your name? My name is Elena. I am from Ukraine, from Ternopil, and I run to Russian occupation because I have 2 children, and she was very scary from the war, from the Saran. My husband in a war, and he protect us and say, go to Spain. Sí, res, que ella és de Txernòbil, té 2 xiquets i el seu home s'ha quedat per la guerra i va pensar que la millor manera de protegir-les és enviar-les a Espanya, a ella i als 2 xiquets. The first time in Spain? Yes. Yes. It's okay? Yes. It's amazing. People in Spain, it's wonderful. It's we want to say very mucho gracias. And Spanish, do you think it's difficult? Now it's yes, but when you in here, when you study, I think everything is all right.
Sí, que ara una vegada que està així, pues, tot acabarà anant bé. Li costa un poc, però bueno, té una actitud positiva, com tots tenen una actitud molt positiva per aprendre. Joan, a l'hora d'enfrontar-se a aprendre un idioma, és important l'actitud, no? Sí, aprendre coneixements, però l'actitud facilita un poc que vagi fluint, no? Fonamental. Has de tenir una mentalitat oberta, has de dir, bueno, vull que aprendre, vull que estar més exposat en la cultura, vull relacionar-me amb la gent, i de fet, alguns també es van oferir també si volgueren algun curs en valencià i també, doncs sí, primer en espanyol i després sí que ens animarem en el valencià i tot, sí. Això està molt bé, són alumnes molt aplicats. Sí. I tenen prou un raonable nivell d'anglès, o sigui que no està mal, està prou bé. Això sempre passa en Espanya, sempre diem, jo no sé per què en espanyol pot ser com fora, per el tema de l'anglès, no? Sí, és un poc l'assignatura pendent, però sí. Bueno, per això estem, així estem, per a l'anglès, per a l'alemany, italià, francès, però bueno, per a tots els idiomes. Que calguen. Bueno, anem per ací perquè, crec que, thank you, crec que esta jove, aquí, no? Hola, what's your name? Hola, me llamo Olesya, yo soy de Ucrania, soy de Kiev, yo tengo dos hijos, mi marido está en Ucrania. ¿Tus hijos aquí? Aquí, con mí. La gente de aquí, la gente en España, buena gente. Sí. ¿Es tu hijo? Sí, mi hijo. ¿Cómo se llama? What's your name? Sí. Yaroslav. Aprender español, ¿el español es difícil? ¿Sabías algo antes o nada? Difícil. Pero bueno, poco a poco, ¿no? Poco a poco. ¿Estás tu marido allí en Kiev, en Ucrania? Sí. ¿Por teléfono? Sí, I can speak with him. ¿Puedes hablar con él? Sí. Está bien. Sí, está bien. Pero ganas de volver. You want to go back? Sí. Yo quiero to volver. Come back, but now it's impossible. Dar las gracias a la gente española. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, creo que nadie más quiere hablar. Si alguien quiere que levante la mano. Y bueno, pues, Joan, estén parlant d'este grup, que són diverses hores en la classe. Si te sembla, amb el teu permís, anem a parlar amb la professora, que la tenim allí, anem cap allà, perquè volem saber un poc com es plantegen aquestes classes, perquè són persones que arrenquen des de zero, no? I, hola, quin és el teu nom? Lourdes, venim un poc cap ací, davant de la pissarra. Comenta, bueno, veiem que són alumnes molt aplicats, que partixen des de zero en un espai completament que no coneixen. És d'alabar, no?, l'esforç que estan fent. És d'admirar el seu esforç i la seva voluntat i sobretot la seva actitud, no?, tenen una actitud molt positiva davant de les seves circumstàncies i davant d'un idioma nou que no coneixen per complet i és d'agrair també la seva actitud. Així és. Bueno, en esta clase ahora mateixa veiem así, estem en els saludos. Hola, què tal? Buenas tardes, buenos días, ¿cómo estás? Clar, és lo que uno aprèn, no?, de les primeres coses que s'aprenen quan estàs en un idioma nou. Sí, estem començant i per tant, pues, com estàs, com el va el dia, perdona, no entenc, els números, la pronunciació, també tenen alguna dificultat perquè, clar, l'alfabet que ells utilitzen és diferent, sí. no és el llatí, i llavors pues, tenen que anar avançant a poc des del nivell 1. Clar. Això fa un poc que és optimitzar, no?, la classe, que és que estan tots al mateix nivell, que no hi ha un que es quede més darrere, estan tots al mateix nivell, pràcticament. Sí, pràcticament estan tots al mateix nivell,
però les mateixes ganes. Sí, això fa molt, ho comentàvem en Joan. Com planteges, quines són, tens unes unitats didàctiques tancades per a fer les classes? Sí, les classes estan enfocades principalment per donar-los ferramentes comunicatives per al dia a dia, és a dir, pues, buscar feina, anar a comprar, buscar allotjament, perquè és lo primordial per a ells, no? Facilitar-los la integració en la societat. I una manera principal és la llengua. Jo no sé si al principi també, quan s'ha donat el cas de presentar-se, perquè tots venen de situacions prou complicades, no? Suposa que entre ells, el suport que es puguen donar, també relaja una miqueta i es fa tindre una actitud més positiva en la classe, és a dir, compartir, no? Perquè estan tots un poc en el mateix context. Sí, clar, tots ells venen de diferents zones, però al final són les mateixes circumstàncies, que és la guerra d'Ucrània. I entre ells es suporten o es reforcen si algú no ho entén, o la pronunciació, aquestes coses. I com interactueu? En castellà, perquè en valencià suposa que serà un poc més complicat de moment, però vist les ganes i la voluntat que tenen, d'ací 4 dies ja, suposa que el valencià també, però la base és en castellà o en anglès o vas jugant una miqueta? Sí, clar, l'espanyol bàsic i a més la mímica ajuda molt, sí. La comunicació no verbal i també està l'anglès, que és internacional, no? Vale. És una hora la classe, no? Quantes classes tens? És una hora i tres quarts la classe i són 2 dies a la setmana. Esperem que s'ampliï perquè ells tenen moltes ganes d'aprendre. És la primera vegada que fas organitzes una classe d'aquest tipus per a gent que ve de fora, ja no en una situació de com és l'estat tan excepcional, suposo que és així, que és la primera vegada, però és la primera vegada que t'enfrontes a un grup que té les necessitats bàsiques, de dir, pues, que ha d'aprendre el saludo, buscar feina, o ja ho has treballat altres vegades en altres col·lectius? Sí, he estat treballant en el CEAR de Cullera i allí també eren refugiats. L'única diferència és que els refugiats eren de diferents llocs i així tots són del mateix país. Pues bé, són bons alumnes, no? Sí, molt bons, molt aplicats i molt amables i amb moltes ganes de superar la situació i d'aprendre. No llevem més temps perquè la classe ha de continuar i és temps que estem llevant que estiguin aprenent. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Pues nosaltres ens anem, deixem que continuï la classe perquè han de continuar aprenent l'idioma, l'espanyol, per eixir d'aquesta situació que s'han vist obligats a vindre ací al nostre país, en concret ací a Gandia, i han d'aprendre, no?, el dia a dia, almenys lo bàsic, així és que deixem que continuïn. Doncs bé, ahí estava, aquesta trista realitat. Van aprenent espanyol per a defendre's en el dia a dia. No saben fins a quan estaran ací, però han d'anar aprenent l'espanyol. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.